Sortida. Atenció, està distanciat el cavall número 4, tornada Hauford. Transcorrits els primers metres d'aquesta sisena carrera, la primera posició per l'exterior del número 6, Majestic, seguit del número 3, Silva Feijer. A l'exterior del 8, Natas Twist. Més a l'exterior del 7, Star Daniels. Transcorrida la primera volta de carrera, davant el 6 Majestic, el 8 Natas Twist i el 7 Star Daniels. A davant se posa el número 8 Natas Twist, seguit del 6 Majestic, per l'exterior del 7 Star Daniels. Darrere el del 3 Silva Feijer, després és el 9 Sintes. En el segon pas per meta, davant ve el número 8, Natas Twist, seguit del 7, Star Daniels, del 6, Majestic, del 3, Silva Feijer i del 9, Sintes. Atenció, ha estat distanciat el cavall número 3, Silva Feijer. A falta de 1.000 metres per l'arribada, davant del 8, Natas Twist, seguit de 6 Majestic, de 7 Star Daniels, de 9 Sintes. Quan passaran a falta d'una volta per l'arribada, a davant de 8 Natas Twist, seguit de 6 Majestic, la tercera posició és per 7 Star Daniels, per el número 2, Títol Olut. Per el número 9, Sintes. A falta de 500 metres de davant del número 8, Natas Twist, destacat en primera posició, seguit de 6, Majestic, la tercera posició, per el número 2, Títol Olut. A la darrera curva, entre destacat a davant el número 8, Natas Twist, seguit del 2, Títol Olut. Atenció, ha estat distanciat el cavall número 1, Tequila Dubocash. A la darrera recta, a davant en primera posició, és el número 8, Natas Twist. La segona posició, per el número 2, Títol Olut, per tercer del 6, Majestic, la quarta posició, per 5, Tainan.